El festival La Garrissa va celebrar la seva tercera edició amb una programació que inclou gastronomia, cinema i humor. Un pla perfecte per afrontar el vespre i la nit de divendres i dissabte i combatre de pas les altes temperatures. La varietat de pel·lícules va captar l'atenció del públic amb cinema d'autor poc convencional. Després de l'èxit de les dues primeres edicions, La Garrissa va oferir humor amb temàtiques diferents. Doncs el Garrissa va ser un intent d'arrencar un festival de comèdia i cinema d'humor a la Garriga. Just abans de la pandèmia vam fer la primera edició, el 2019. El 2020 havíem de tornar a reprendre la segona edició, però ens vam trobar en plena pandèmia i, a més, coincidia amb el 25è aniversari de l'associació, cosa que va quedar, evidentment, no vam poder celebrar. Llavors, vam fer una segona edició de Garrissa aquesta tardor passada, una sessió indoors al Cine Alhambra, amb també pel·lícules d'humor més actuals, però volem reprendre-ho com fem aquest any, com estem fent aquests dies, que és a l'aire lliure, amb un espai per compartir amb els amics i la família, amb cinema molt popular i tan divertit com hem pogut trobar. El Cinema Alhambra i Can Luna van ser els espais escollits per projectar els llargmetratges i gaudir d'una bona estona a la fresca. Tot això organitzat per l'entitat Cinema Club. Els germans Marx, amb una nit d'òpera, van donar el tret de sortida i després Daniel Ausente va fer un monòleg per donar pas a la pel·lícula Made in China. Dissabte va oferir una comèdia pels més joves amb la pel·lícula de Disney Teen Beach Movie, escollida pels estudiants dels instituts. El Gran Lebowski, una de les pel·lícules de culte dels anys 90 amb humor absurd, va fer riure els espectadors i la sessió golfa la va protagonitzar la pel·lícula Juerga hasta el fin. I que és un repte trobar pel·lícules divertides, que realment divertides, amb un punt d'autor i un punt cinèfil. N'hi ha realment molt poques. I l'humor, a més, és quelcom molt particular i molt personal. I una cosa que a mi em sembla molt divertida, a una altra doncs, no li fa tanta gràcia. I és tot un repte programar un festival de pel·lícules d'humor i acabem recorrent a molts clàssics, perquè és el que és més infal·lible pel que fa a l'humor. La Garrissa pretén donar a conèixer el cinema d'autor la seva vessant més divertida i d'aquesta manera espera poder donar continuïtat al festival.